iniciar la Ribera Barrera 2019. Moltes gràcies, sobretot, per la vostra assistència. I seguim endavant cap a aquest nacionalisme, cap a l'alliberament nacional del nostre país. L'Heribert Barrera, un autèntic republicà català, va néixer a Barcelona l'any 1917 i el 1934 va formar part de la Federació Nacional d'Estudiants i del Bloc Escolar Nacionalista. El 1935 ingressa a les Joventuts d'Esquerra Republicana i Estat Català. Durant la guerra va lluitar en el front d'Aragó i de l'Ebre. Després de l'ocupació espanyola es va veure obligat a anar a l'exili a Montpellier. El 1939 treballa intensament per reorganitzar Esquerra Republicana sota el franquisme espanyol i n'arriba a ser el màxim dirigent anterior. El 1976 en va ser escollit secretari general d'Esquerra Republicana, càrrec que va ocupar fins al 1987. Del 1980 fins al 1984 va ser el president del Parlament de Catalunya. Però què va representar l'Heribert Barrera per Catalunya? Caràcter, orgull, fermesa i dignitat. Per ell Catalunya estava per damunt de tot. Sempre va ser una persona directa. Va ser també un autèntic antifeixista. I gràcies a ell i tants altres d'Esquerra Republicana van poder sobreviure al partit. Sempre va tenir molt clar qui eren els enemics de Catalunya i va lluitar per la unitat del catalanisme. Va tenir també molt clar, després de conèixer de primera mà els comunistes, que ells eren igual que els feixistes, però d'un altre color. I sempre va estimar la democràcia, per això es va considerar ràpidament antifeixista i anticomunista. Una de les seves paraules que més el van caracteritzar va ser la paraula llibertat. Ideològicament d'esquerres, però nacionalista fins al final de la seva vida, va tenir sempre clar que els catalans no ens podem dividir davant de l'enemic espanyol. Va ser dels pocs valents que va parlar de la immigració il·legal, tant de la colonització espanyola com de la nova immigració de principis del segle XXI. Tenia molt clar que Catalunya estava desapareixent i va tenir el coratge i l'orgull de dir les coses pel seu nom. El van acusar de racista, feixista, nazi. A ell, precisament, una persona valenta, directa, que va dir el que la majoria pensa a la societat catalana. Una persona d'esquerres que una gran part de la seva vida la va dedicar a defensar la identitat catalana davant d'aquells que volien fer desaparèixer la nostra estimada terra i la nostra identitat nacional. Quina diferència, veritat, amb aquesta republicana i esquerra actual del senyor Rufián i Tardà. Quina diferència més gran, quina vergonya per Catalunya. Ell sempre defensava l'Heribert, una esquerra republicana del tot nacionalista, com la de Francesc Macià, o a cas no es pot ser d'esquerres profundament i nacionalista radical. És una veritable llàstima veure alguns dels líders d'Esquerra Republicana que el que fan és trair els seus ideals. Però nosaltres no estem per dividir, estem per sumar forces per aconseguir l'objectiu que abans va somiar l'Heribert Barrera, la llibertat nacional de Catalunya, la independència, la República Catalana. I el moviment identitari, com Renaixença Nacional, assumeix la seva tasca al servei de Catalunya. Lluitarem fins al final per aconseguir la independència de la pàtria. Gràcies per ensenyar-nos els principals enemics de la nació. Gràcies per estimar la democràcia i la llibertat. L'any 2009, l'Heribert va donar suport a Reagrupament per Joan Carretero, que ja veient l'actual Esquerra Republicana, que tenia un postulat més ideològic que nacional, i el dia 10 de juliol de l'any 2010 va encapçalar la manifestació Som una nació, nosaltres decidim. I l'últim acte polític que va participar va ser el 9 de juliol del 2011, en una manifestació del tot nacionalista, enfilat dalt d'un camió ple de fum, perquè l'Ajuntament de Barcelona, de llavors el socialista Jordi Hereu, no havia cedit cap espai per la manifestació. Molts de nosaltres vam tenir l'honor de participar com a escamots d'ordre per la seguretat de la manifestació i li van jurar fidelitat als seus ideals fins a la victòria de Catalunya davant de la tirania espanyola.
l'Heribert Barrera sempre tindrà raó. Visca la pàtria i visca la llibertat. Ara, un dels homes forts de